Doncs molt bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí. La veritat és que aquest auditori fa molt goig i bueno, us agraïm molt que hagueu vingut. Agrair a la senyora Sònia Hernández, directora general del Patrimoni Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, en Carles García, director del Museu del Ter, i a tots vosaltres us donem la benvinguda en aquest acte de presentació de l'audioguia i de la signoguia, i per tant de la incorporació del Museu del Ter al Visit Museu. Estem molt contents de poder fer aquesta presentació. Tot això, tot allò que signifiqui fer més accessible la cultura i els equipaments culturals, i en aquest cas el Museu del Ter, sempre és positiu. De fet, el Museu del Ter sempre ha treballat per l'accessibilitat i la inclusió social, perquè totes les persones puguin visitar les instal·lacions i participar en les activitats amb igualtat de condicions. Per tant, ara, amb la incorporació del Museu del Ter al Visit Museu, és anar un pas més enllà, no? És encara apropar més el museu a través d'aquesta eina digital, i jo diria no només pels visitants estrangers, sinó també pels manlleuencs i manlleuenques. Manlleu és una ciutat multicultural, és una ciutat diversa, per tant, tenim un públic local que també pot utilitzar aquesta eina. I tal com vam fer en el seu moment, fa uns mesos, quan vam presentar la traducció de la visita a la Masí, la tercera llengua materna més parlada a Manlleu, aquesta traducció vol ser també un reconeixement d'aquestes persones de la nostra ciutat que parlen la Masí. Gràcies a la signoguia, també apropem el museu i el seu contingut a les persones sordes, perquè volem la igualtat d'oportunitats a l'accés cultural i del patrimoni, perquè serà així que ens implicarem i ens estimarem. Gràcies, Agència Catalana del Patrimoni Cultural, per aquesta iniciativa i, com sempre, moltes gràcies a l'equip del Museu del Ter. Molt bé, m'agrada que estigueu contents i contentes. Moltes gràcies per acompanyar-nos a totes i a tots avui. Estem realment contents. També tenim el company l'Aziz Baha de la Casa Amaziga i totes les companyes que venen avui amb la Sana. Moltes gràcies a tots els alumnes de l'IFE i de l'aula d'acollida de l'Institut Antoni Pous. Moltes gràcies a tots. Estem molt contents que ens acompanyeu avui. I espero que després puguem fer la visita, que és lo important, eh? A veure si ens podem endreçar, organitzar entre tots, perquè som molts. Els que no puguem fer només avui, doncs ja mirarem algun altre dia de fer-ho. De totes maneres, si ens ordenem, crec que ho podrem fer bé. Va, nosaltres avui estem molt contents. La incorporació d'aquest nou servei pels visitants, que és l'audioguia i la signoguia del Visit Museum, és una fita important pel Museu del Ter en dos aspectes. Més, si voleu, però en dos especialment importants. Un, perquè és un pas més en el desplegament de l'estratègia digital del museu, i un segon, perquè representa una millora de l'accessibilitat del museu, sobretot per l'audioguia i per la traducció dels continguts a la Masic. L'estratègia digital del museu té tres dimensions. Una és la construcció d'una audiència i una comunitat digital. Una tercera, que és posar a l'abast del públic els continguts, els materials que generem en línia i en obert. I una tercera, que és la creació de recursos digitals vinculats a la visita, a l'exposició i a l'activitat educativa. L'audioguia al Visit Museum avui l'incorporem en aquesta tercera línia amb aquest projecte. Però, com us he dit, per nosaltres també és molt important per l'accessibilitat. Com ha explicat la regidora, per nosaltres és molt important generar el màxim de condicions perquè el màxim de gent pugui accedir al museu. En aquest sentit, estem molt contents perquè des de l'agència, de seguida, ens van proposar d'incorporar en el projecte la signoguia en llengua de signes catalana, amb la col·laboració de FESOCA, la Federació de Persones Sordes de Catalunya.
Bé, per nosaltres això representa realment un pas endavant, perquè teníem un buit en tota aquesta dimensió i us estem molt agraïts. També ens va semblar important que, a part dels quatre idiomes que ja de nord incorpora el Visit Museum, que són el català, el castellà, l'anglès i el francès, ens semblava molt important que si fèiem això a Manlleu, com ja havíem fet en altres projectes del museu, volíem que la Masic també hi fos. La Masic és en aquests moments la tercera llengua materna dels manlleuencs i les manlleuenques, i doncs ens semblava que s'havia de fer l'esforç, i hem d'agrair una altra vegada a l'agència, que de seguida es van entusiasmar amb la idea, que no ens van posar cap trava i s'ha pogut tirar endavant. Vale. Finalment, per acabar, l'audioguia no és només per fer la visita clàssica al museu, és un altre tipus de visita al museu, és una proposta més. Tenim visita lliure, tenim visita guiada, tenim jocs de pistes, tenim visites teatralitzades, tenim... I ara l'audioguia és un altre format de visita, coherent en si mateix, una mica més literari, una mica més divulgatiu, i ens sembla que és una bona proposta. Com podeu trobar el Visit Museu? Bueno, doncs quan el visitant arriba al museu trobarà els codis QR que ja l'adreçaran directament al servei que vulgui, la signoguia, la visita en la visita en qualsevol dels 5 idiomes. A banda d'això, molta gent també ens consta que està consultant aquestes audioguies directament per internet. Si aneu a la web del Visit Museu, és molt fàcil de trobar. Si poseu Visit Museum al Google, de seguida us portarà a la web del Visit Museum, podeu trobar el museu, i aquí doncs podeu accedir, fixeu-vos en aquest menú superior, l'audioguia, la signoguia, si aneu a l'audioguia, per exemple, podeu trobar, veureu de seguida a dalt els 5 idiomes en el que es troba, o és l'occità, que en el nostre cas no hi és, i bé, doncs... ja ho podeu consultar. Finalment, jo vull reiterar una mica els agraïments que ha fet l'Eva a la Direcció General de Patrimoni a l'Agència. De veritat, Damià i Laia, moltes gràcies. Específicament vull agrair a la Laia, que no sé on és, que és la que m'aguanta les neures a mi. Ah, hola, Laia. I evidentment, amb en Damià Martínez, que és el cap de l'àrea responsable d'aquests projectes de públics. També voldríem agrair als tècnics que han estat treballant amb vosaltres i amb els que nosaltres hem tingut contacte, en aquest cas el guionista, que és en Jaume Grau, que creiem que ha fet una feina destacable, i en Carles Giner, que ha estat a càrrec de la producció, i aquí també estem agraïts per la seva flexibilitat i per la seva ajuda. Per la versió en amazic, com que és un projecte que neix també una mica per iniciativa, col·laboració, però... iniciativa nostra, doncs deixeu-me que precisi una mica els agraïments a en Jordi Batlle, de Servilink, que ens ha ajudat amb el tema de les traduccions a la Masic, i també a Moja Masian, que veureu és el narrador i també una mica qui ha convertit el text de l'audioguia a la Masic. Finalment, també volem agrair al comunicador manlleuenc Llucià Ferrer, que amb la Montse Albàs, que és una actriu que també és una amiga del museu, que és qui, Llucià Ferrer, bàsicament, és qui s'ha encarregat de la versió tant en català com en castellà de l'audioguia. Com que el Llucià avui no ens podia acompanyar, doncs ens ha deixat un missatge que podem escoltar. Hola, què tal, mallauencs i mallauenques, com esteu? En aquests moments estic gravant La Trava amb si pots, aquest concurs que faig a TV3, i no puc ser aquí amb vosaltres en aquesta inauguració. Malgrat això, espero que us convenci la veu que sentireu en aquesta audioguia, en català i en castellano, hemos hecho lo que hemos podido, per tant, qui fa el que pot no està obligat a més, i ens veiem aviat pel Museu del Ter i per Manlleu, capital del Ter. Salut! Molt bé. Doncs fins aquí, moltes gràcies una altra vegada i després fem la visita. I us deixem ara amb la Sònia Hernández, que és la directora general de Patrimoni i també la directora de l'Agència Catalana de Patrimoni. Gràcies, Carles.
Doncs molt bon dia a tothom. Avui, per mi, és un plaer estar en aquesta presentació i un plaer molt especial i, de fet, tinc molts motius per estar contenta. Com a directora del Patrimoni Cultural, perquè sempre és important anar avançant en la nostra missió d'acostar el patrimoni a la ciutadania i penso que avui és un gran pas. Com a gran amant del nostre patrimoni industrial i encara més amb tot allò que té a veure amb l'aigua, que ja sabeu alguns, que és un àmbit molt especial i molt proper per mi. Però també com a amiga i col·lega d'en Carles i admiradora de veritat de la seva llarga trajectòria professional. Penso que fa una excel·lent tasca al capdavant d'aquest museu. Un museu realment formidable, que conec de fa temps i que té una gran força per explicar-nos la nostra història com a societat vinculada al territori, al seu riu en aquest cas, i al seu passat industrial tan i tan important. Moltes gràcies per la tasca que feu. Quan vaig arribar a la Direcció General i em van informar que aquesta producció estava molt a punt de finalitzar-se, em va fer una especial il·lusió. Eines i recursos com el que avui presentem en aquesta audioguia i signoguia ens ajuden molt a tots i a totes en la nostra feina d'ajudar a posar en valor el nostre patrimoni cultural i a conèixer-nos a nosaltres mateixos i entendre'ns millor. I aquesta és, en termes generals, la principal missió d'aquest projecte anomenat Visit Museum, un projecte que va néixer ja fa uns quants anys amb la voluntat d'acostar el patrimoni cultural a tothom. De fet, si us hi fixeu bé, el nom de la marca del projecte és clarament, o té una vocació internacional, perquè parla de museum i visit en anglès i no pas museu i visita en català. I això, més enllà del màrqueting, té una explicació. Perquè aquest projecte va néixer amb la voluntat de posar recursos explicatius, audioguies, però també textos i altres informacions, sempre en quatre idiomes. Aquesta era una mancança detectada a molts dels nostres museus. Molts estaven en català o en català i castellà, però es quedaven aquí. I es considerava que podia ajudar a posicionar-los millor aquesta societat catalana, per descomptat, però també entre el públic estranger i turista, que ens feia molta falta. I avui podem dir que aquest objecte s'ha aconseguit. Amb les dades que tenim, sabem que són uns recursos que els usuaris catalanoparlants i castellanoparlants fan servir tant o més que els turistes. Però és que avui, a més, el projecte fa una passa endavant en aquest camí, com s'ha dit ja repetidament, però jo no vull deixar també de tornar-ho a dir, afegint un altre idioma, que és l'amazic, en una clara voluntat d'integració social, de drets culturals de les persones, que, com sabeu, és una de les línies estratègiques del Departament de Cultura. De fet, va ser en Carles qui va tenir aquesta visió d'aprofitar, ell mateix ho ha explicat, d'aprofitar, com deia, aquest projecte per connectar millor el museu amb tota la comunitat de manlleuencs i manlleuenques. I a nosaltres ens va semblar una gran idea. El Damià va recollir aquest guà encantat. I malgrat les dificultats que això implicava, dificultats tècniques, per suposat, no s'havia fet mai i ens obligava a fer algunes modificacions al web, ja ser molt imaginatius, hem aconseguit entre tots materialitzar-ho, amb rigor i amb qualitat. Jo no parlo a basic, ja m'agradaria, però el que em diuen és que el resultat és molt bo, després ens ho direu. Per posar en context aquesta producció d'audioguia i la signoguia que l'acompanya, permeteu-me que us doni algunes informacions molt breus. El projecte Visit Museum va néixer el 2015 i està impulsat pel Departament de Cultura, com s'ha dit, a través de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural, amb les col·laboracions del Servei de Museus i de Protecció de Béns Mobles i de Direcció General del Patrimoni Cultural. Disposa d'una web on consultar els continguts de 255 equipaments i pràcticament 2.000 objectes publicats en català, castellà, anglès i francès, així com occità, hebreu i amazic, en alguns casos concrets. Des de l'inici del projecte, Visit Museum ha produït 36 audioguies, 36, que es diu aviat, en idiomes que estan a disposició de l'usuari de manera gratuïta. Aquest recurs desperta un gran interès, com ens ho han demostrat les dades creixents d'usuaris que les escolten, ja sigui al propi museu o inclús des de casa.
Si voleu dades més concretes, les persones de l'equip que m'acompanyen, que estan per aquí, us les poden donar totes. Jo no us avorriré amb això, però sí, deixeu-me dir que durant el període del confinament, aquell temps no gaire llunyà, però que ara ens sembla una mica remota tots plegats, el Visit Museum es va revelar com una eina magnífica, com deia, per gaudir dels continguts del museu des de la distància i des del confinament, perquè, com us deia, es pot també doncs, baixar aquesta audioguia i escoltar-la des de qualsevol altre lloc. Les persones i molts escolars i professors que no podien sortir de casa i es va registrar un increment molt notable de visites d'aquests accés a continguts com una finestra oberta a les nostres col·leccions. I en moltes d'aquestes visites es varen fer des dels centres escolars. Quan parlem de noves tecnologies, sembla que hàgim de parlar de coses molt sofisticades, molt elevades i complexes, però com es demostra avui, no sempre cal que sigui així. Avui Internet ens permet acostar de forma senzilla, però molt eficient i atractiva, els continguts museístics a la ciutadania i ens ajuda a generar interès per visitar-los també presencialment. Des del 2020, Visit Museum va començar a incorporar signoguies adaptades a la llengua de signes catalana i subtitulats també en català les audioguies, amb la voluntat de fer els museus més accessibles, com també s'ha dit. Aquestes produccions han esdevingut una línia que s'ha consolidat i que tindrà continuïtat amb totes les noves produccions que es vagin fent. En aquests moments hi ha 7 signoguies publicades i 3 més en producció i en el futur totes les produccions d'audioguia que es facin contemplaran també la posterior adaptació a la llengua de signes. Com podeu comprovar, la signoguia és una adaptació en vídeo amb els continguts subtitulats i signats per un intèrpret, que es pot fer servir al llarg del recorregut per fer accessible l'audioguiatge també per a persones sordes o en hipoacúsia. L'audioguia del Museu del Ter s'ha produït en 4 idiomes habituals del projecte, català, castellà, anglès i francès, però aquest cop, com us deia, i a petició del museu, també en amazic. En aquest sentit, la incorporació d'aquesta audioguia ha comportat l'adaptació a la plataforma de Visit Museu per inscriure'l en l'alfabet llatí i neotifinac, garantint així l'accessibilitat dels continguts del Museu del Ter, que són claus per entendre el territori i la història del lloc, a una comunitat nombrosa i molt representativa de Manlleu. El projecte compta també amb la col·laboració de la Federació de Persones Sordes de FESOCA, la responsable de la signoguia. Com us deia a l'inici, és un projecte que em fa especial il·lusió de presentar, no només per la meva vinculació amb el patrimoni industrial i amb el món de l'aigua, sinó també per poder seguir avançant en aquest camí d'acostar el patrimoni cultural a tota la societat i ajudar el Museu del Ter a complir la seva missió. Moltes gràcies i enhorabona a tots.